Molt bé, doncs comencem avui. Moltes gràcies per acceptar la invitació de participar en aquesta sessió de l'11è cicle de Converses al Raval. Són molts anys. Aquest any vam decidir centrar-ho fins i tot més encara en temes que poguessin afectar directament al barri on, anava a dir vivim, no hi treballem, però quasi hi vivim. Llavors avui, el tema que hem triat avui és grafitis. Ens sembla que és un tema no massa problemàtic, està ple al Raval de parets pintades, decorades, ple d'art, no sé, això en parlarem, això ho podem discutir o podran discutir des de la taula. Jo a vegades penso que si fossin per comptes de cases coves no hi hauria cap problema, no? Diríem l'art del Raval, perquè quan parlem de l'art prehistòric sempre en diem art prehistòric. Bé, això també en parlarem, suposo a la taula hi ha una persona que ens podrà parlar d'això. Només per introduir el tema, no soc especialista en aquest tema precisament, només volia dir que quan jo era jove tot això en deien pintades. No? El que passa que les pintades, quan jo era jove, era bàsicament una manifestació d'alguna cosa a la qual hi anàvem en contra. Era sempre una pintada en contra d'alguna cosa, en contra del poder establert, en contra d'alguna cosa que no ens agradava. I per tant era quasi sempre clandestí, no es feia així. Jo no sé, a mi me sembla que amb el temps, i també espero que en puguem parlar, no m'ho discuteixin amb el temps, el que en diem el sistema ha anat incorporant també aquesta manifestació i no sé, perquè penso que ara amb la paraula, per exemple, grafitis, no sé si és abans o després de la incorporació al sistema d'aquestes pintades, però al dir-ne grafitis jo no sé ben bé què volen dir amb grafitis. Jo penso que hi ha una regulació, també ens ho explicaran des de la taula, de què es pot pintar, de què no, si s'esborra o no s'esborra. Tot això jo penso que avui podrem treure'n, espero, una mica l'aigua clara de si és art, de com es decideix què es manté i què no es manté a les parets de les ciutats, què és el que s'esborra i per què es considera art, quan s'ha de demanar permís i què vol dir això. I després també queda una mica una pregunta que quedava penjada, si són grafitis, si són pintades a les parets, si són alguna cosa fenomènica que veiem a les parets ara, com veiem a les coves abans. Podem dir que la prehistòria, o com va començar el tema de grafitis, podem dir que va començar a la prehistòria, o és ben bé el que parlem avui, és un art urbà que no té en principi res a veure, o només la recurrència entre tot això seria una comunicació superindividual. Tot això per mi són preguntes per les quals no tinc resposta i per això tenim aquesta taula tan ben sortida que us els presento. La persona més a l'extrem és en Xavier Olivella, que és de l'Institut del Paisatge Urbà de l'Ajuntament. L'ordre de parlar serà com vulgueu. La segona persona és en Jordi Estevez, professor de prehistòria de la Universitat Autònoma de Barcelona. El tercer és el Roc Black Block, que jo he posat sempre artista grafiter, espero que vagi bé. Després és el Cristian Patxà, del Casal dels Infants del Raval, que també té una experiència explicant-nos respecte a l'art mural, penso que en diu ell. En Josep Martí és antropòleg de la Melai Fontanals, del CSIC. I finalment la Sílvia Noguer del MACBA té una altra experiència. Jo penso que en aquest cas, no sé si en dieu també una recuperació d'un grafiti o d'un mural. Bé, ens ho podran explicar. Ens agradaria o m'agradaria que parlessin en principi amb l'ordre, si voleu, el mateix ordre que hi ha a la taula, o potser si voleu començar per els orígens dels grafitis, si vol parlar la persona, el professor de prehistòria, però m'agradaria que es parlés en principi poquet, introduint el tema, i passaríem de seguida que hagin parlat cadascú d'ells i ella al micro a les persones que vulgueu intervenir o dir alguna cosa des del públic. Gràcies.
Bé, si volem rastrejar aquesta qüestió dels grafitis cap enrere i veure si podem determinar el seu origen, jo necessitaria una definició. Provisionalment tinc una definició ad hoc, és una manifestació plàstica sobre, o sigui, plàstica vol dir pintura, gravat, estèncil, etc., sobre un element arquitectònic, provisionalment. Però clar, a més d'aquesta ràpida definició, també jo, per distingir un mural de grafiti, perquè clar, no és el mateix fer una pintada de visca la Revolució Socialista a Cuba o fer-ho aquí en època franquista, llavors penso que s'hauria d'afegir un element de subversió o de cridar l'atenció o il·legal, o clandestí, és a dir, una cosa més. Aleshores, amb aquesta definició provisional, que podem discutir després, podem rastrejar on podríem veure els primers grafitis. Òbviament, les arts plàstiques sabem que comencen pel propi cos de les persones, que es modifiquen, es pinten o es deformen amb tatuatges, com és el cas aquest de neolític d'Otzi, o inclús es deforma el propi esquelet, com en molts casos de poblacions precolombines, s'ha deformat l'esquelet. I si pensem o si busquem quin seria aquest primer rastre de plàstica, la tenim a l'Àfrica, sens dubte. Tenim un llàpid que veieu aquí a la pantalla d'ocre de fa 70.000 anys de Sud-àfrica i podem rastrejar les rastres d'ocre al llarg de tota la prehistòria, des de més de 250.000 anys per Europa, per Àfrica. Poder un dels elements també més antics és aquest que té més de 70.000 anys, que és també un llàpid d'ocre amb uns senyals de X marcades i amb també senyals d'haver estat fregat. Després haurem de passar a les arts rupestres, a les pintures i dibuixos i gravats rupestres, és a dir, els que estan en coves, i a vegades es pensava que això començava de la forma més senzilla, com això, un dibuix molt senzill, i que es anava refinant fins a arribar a aquesta manifestació de polícroma, en relleu o moviment de l'escó o, finalment, evidentment, a la famosa cova d'Altamira, que el que la va analitzar la va comparar amb la Capella Sixtina. Però això finalment s'ha vist que no és així i que el més antic no és precisament el més senzill. Probablement tot comença ja amb un domini del relleu, amb un domini de les ombres. Aquesta és la cova de Chauvet de fa més de 33.000 anys, probablement 35.000 anys. Hi ha algunes de 40.000 anys i, com veieu, té una perspectiva i, per tant, aquesta visió que es passava de lo més senzill a lo més complex no va així exactament. Aquí tenim una altra pintura d'aquesta cova, on es veuen tota una sèrie de lleones en moviment i amb una sensació de profunditat. També s'havia dit que aquest art polícrom i que aquest art realista era propi d'Europa, però perquè es comparava en principi amb altres manifestacions de l'Àfrica del Sud, que eren monòcromes. Això ara tampoc podem dir que sigui veritat, perquè també s'han trobat pintures amb aquest realisme, amb aquesta policromia, i per tant no ens serveix aquest criteri per distingir què és el més antic o què és el més modern. Com veieu, aquí aquestes pintures també de l'Àfrica del Sud s'hi assemblen molt a pintures molt més modernes que tenim a la península Ibèrica, en l'art llevantí. Aquí el dit senyala un d'aquests arquers que va corrents, o aquest altre, si el veieu aquí, que va darrere d'un porc senglar, o aquestes altres figures, i que estan no en coves profundes, sinó que estan en abrics molt més a l'aire lliure.
També hem de dir que aquestes manifestacions sobre les coves és un fenomen, o sobre pedra, sobre elements, diguéssim, fixos, mobles i immobles, és un fenomen universal. Aquí teniu alguna manifestació de Màlaga, de la Cova d'Ardales, també a la Cova d'Ardales, tot això, i les podem trobar també en el Cercle Polar Àrtic o fins i tot a l'extrem més sud de la Patagònia o a Austràlia. Per tant, evidentment, és un fenomen universal i també hi ha temes universals. Les mans, stèncils, les mans aplicades directament o dibuixades, també van des d'Espanya, Austràlia, a Borneo, a Austràlia una altra vegada, i a Màlaga. Per tant, és un motiu universal. Hi ha motius universals, des de la Patagònia fins al Cercle Polar Àrtic, com he dit. Hi ha tècniques també que es reprodueixen de forma universal i també podríem dir que totes les tècniques estan representades ja des de les societats caçadores-recol·lectores més antigues. De les tècniques de gravat, de la pintura, de l'estèncil i del dibuix, i que es combinen a vegades en el mateix territori. Un altre tema universal és el tema de les dones, el tema que té a veure amb el sexe, amb la reproducció. El trobem des de la Cova de França fins a jaciments o abrics d'Austràlia, com en aquest cas, amb molts i variats estils, però sempre també és un tema recurrent. Una cosa que també s'ha pogut veure és que no són pintures aïllades, sinó que hi ha una narrativa, hi ha una estructura, hi ha una sintaxi. És a dir, no hi ha un element aïllat, sinó que formen part gairebé sempre de composicions. Aquí tenim també un enorme animal amb una figura humana, a Austràlia, i això també es repeteix des de la Patagònia, com he dit. Aquí tenim un homenet amb animals i les mans i animals. És a dir, hi ha una certa composició sempre i, per tant, podríem dir que no són arts decoratives, responen a unes necessitats socials de reproducció i de manteniment de la societat i contenen missatges que s'havien d'interpretar i que ara hauríem també d'interpretar, però que responen a unes normes socials. Per tant, si agafem l'última part de la definició que jo he dit, o que provisionalment, hauríem de dir que no s'haurien de considerar grafitis, sinó murals, perquè, diguéssim, no és subversiu, sinó que va seguint la norma, respon a una norma determinada que era la que mantenia o pertanyia a aquestes normes de les societats que les van fer. Però, i sempre hi ha un però, hi ha un altre element que són les superposicions, i que aquí sí que podíem parlar, són grafitis, és a dir, són elements que subverteixen el que hi havia anteriorment. En la famosa Cova de l'Escou veiem aquestes superposicions, hi ha un toro i s'havia pintat un altre toro a sobre. O aquí veiem una andròmina de color negre que està superposada a una altra figura que podreu reconèixer perquè la resseguiré, d'un mamut. O aquí també veieu un mamut amb una sobreposició d'una sèrie de cabres. I finalment aquí també teniu una d'aquestes grafitades, diríem, que sobre una figura preexistent s'ha ratllat, se l'ha destruït. Aquí teniu la figura que existia, el bisonte que hi havia a darrere. Per tant, podríem dir que hi ha unes pintures que són normatives, que responen a una sintaxi, que responen a unes normes, i hi ha elements que dirien que s'està subvertint o s'està canviant aquesta norma preexistent. Amb això, diguéssim, ja plantejo les preguntes per les definicions. Jo penso que potser ara la cosa actual... Vale. Bueno, pues res. A veure, jo el primer que he de dir és que la meva presència aquí és... Jo vinc de la pràctica total, per tant, d'alguna manera em sento com... Estic a dins del bosc i les branques no em deixen veure molt bé i tenir una perspectiva molt de conjunt com per donar definicions
o com per poder treure una conclusió clara. No? Des que se'm va proposar vaig plantejar que el que podia era aportar la meva experiència o la meva vivència una mica. Aleshores, reflexionant una mica a veure què és el que podia aportar jo en aquesta xerrada, una mica la conclusió principal a la que arribo és que hi ha una necessitat, jo crec que tots tenim una necessitat d'expressió individual o com a col·lectiu, crec que forma una part intrínseca de l'ésser humà, tant d'individu com de col·lectiu o de societat, d'exterioritzar els sentiments, exterioritzar pensaments i accions individuals i pròpies, intrínseques, i també una mica per establir un diàleg cap al nostre context. També crec que quan algú genera un hàbitat o crea el seu propi hàbitat, el que tendim a fer quan entrem en una casa, en un espai de lloguer, és personalitzar-lo, decorar-lo, i és en aquest moment en el que comencem a incidir en aquest entorn, en el que comencem a sentir que allò és el nostre espai. Aleshores, en base a això, jo parteixo de la base de que la ciutat és la meva casa ampliada o la casa de tots i compartida, i és una necessitat vital incidir en aquest espai i marcar-lo d'alguna manera per veure'ns-hi reflectits. No? Aleshores, en base a això, jo crec que el grafiti o part del grafiti una mica el que busca és, no sé si de forma conscient o inconscient, però en tot cas el que acaba resultant és una necessitat d'incidir en el nostre entorn per sentir aquesta pertinença i per sentir que la ciutat no és un contenidor buit, blanc, i que ens és totalment escèptic, sinó que formem part i que li donem una certa part de vida. Aleshores, respecte a si és brutícia, si és art, si és vandalisme, jo em veig totalment incapaç de fer el primer pas que em sembla necessari per entrar en aquest debat, que seria definir què és art, què és vandalisme o què és... En tot cas, això escapa a les meves competències i crec que hi ha gent a la taula més qualificada que jo. En qualsevol cas, el que sí sé és que, per exemple, al Museu d'Art Contemporani tenim una obra del Piero Manzoni, que és merda d'artista enllaunada, vale? Vull dir que crec que en el moment que Marcel Duchamp va posar un urinari i va dir que això era art, partir de la base que les coses que embruten no són art o sí que són art, crec que ja són uns paràmetres que estan obsolets, que avui en dia i en el món contemporani, que sigui brut o net, que sigui maco o sigui lleig, no serveix per treure alguna cosa dins del que és l'art. No? Aleshores, això com a reflexió. I per últim, també crec que hi ha un tema transversal al que és el tema de la ciutat i la convivència dels grafitis o el rebuig que poden generar a certes parts de la societat, i és que crec que d'alguna manera hi ha una imatge de la ciutat que crec que parteix d'una hegemonia, d'un model hegemònic cultural, social i polític en el que defineix quin és el model de ciutat. No? Sembla que és una mica la diferència entre l'opinió pública i l'opinió publicada. No? Hi ha unes certes veus que sentencien i imposen un model de ciutat determinat perquè disposen d'aquesta hegemonia cultural, social i política, i aleshores en base a això sembla que tot el que escapa a aquest model de ciutat doncs no gaudeix del beneplácito de la resta de la societat. No? Jo crec que avui en dia amb les xarxes socials ens han permès també trencar una mica amb aquesta hegemonia a nivell de comunicació, de difusió i d'enllaç, i ens hem trobat molta de la gent que estem en entorns que fins ara semblava que eren molt marginals, que hem pogut contactar amb molta més gent, hem pogut rebre feedbacks d'intervencions o de coses que estem fent al carrer, i comença a quedar palesa que aquesta hegemonia cultural és la que és pels aspectes sociològics, però que hi ha moltes altres sensibilitats a la ciutat i moltes altres formes d'entendre aquestes intervencions que per a res són contràries, sinó que més aviat les potencien i les reforcen i les acompanyen, les aplaudeixen. Avui en dia a Barcelona es fan safaris i rutes guiades per veure els murals de la ciutat. Hi ha gent que no deixa passar ni un quart d'hora que es faci un mural que ja l'està fotografiant i ja l'està compartint a les xarxes socials. I més enllà inclús de la nostra ciutat hi ha altres propostes a nivell de tot el món
d'altres formes d'entendre les intervencions en l'espai públic i d'entendre el grafiti com una eina de cultura i de transformació social, no? I en aquest sentit voldria apuntar-ne algunes perquè crec que són realment interessants, no? Per exemple, a Toronto hi ha un projecte que es diu Beautiful Cities, que el que ha fet és incidir en la publicitat. Jo us he de dir que per mi, com a brutícia, moltes vegades és més la publicitat que no els grafitis. Vull dir, hi ha molta publicitat que em sembla que és brutícia visual. Doncs a Toronto han posat una taxa i cada cartell que es posa al carrer paga una petita part d'impostos que reverteixen en projectes d'intervenció artística en l'entorn. Després a Filadèlfia, per exemple, hi ha el Mural Arts, que és un projecte que va sortir justament de la brigada que s'encarregava de netejar els murals i que també ha aconseguit generar intervencions artístiques. Ha acabat, suposo que és allò de si no puedes con ellos únete, i han acabat convertint el tema de les intervencions d'art urbà en un valor afegit a la ciutat, no? Després aquí a prop tenim, per exemple, la ciutat de València que fa el Polinitza, que és un festival d'art, o el Festival Asalto de Saragossa, que porta 10 anys fent intervencions en mitjaneres de 15 pisos d'alçada i està sent valors afegits. A Polònia hi ha una ciutat que es diu Lodz, que ha fet l'Urban Forms i ha convertit la ciutat en un museu. I han decidit fer un projecte en el que artistes de tot el món són cridats a intervenir amb tots els mitjans i tot, i han generat un recorregut i han plantejat la ciutat com si fos un gran espai d'art contemporani i d'intervencions. I aleshores cada any van ampliant el repertori, van ampliant el recorregut i això ha esdevingut una forma de fer confluir totes aquestes energies que es donen a la ciutat i fer una mirada una mica diferent a això. Bueno, i aquí ho deixo una mica, sí. Ho deixes, vull dir, de moment, només perquè puc... Jo només volia incidir un moment, de tota manera, amb el que dius, seria, diguéssim, seria cert que el que abans, quan jo era jove, eren pintades i tot això, ja no té res a veure amb el que estaves dient. El que també és veritat és que si dius que es fan aquestes accions a les ciutats i que hi ha d'haver-hi el que és l'Ajuntament de la ciutat o qui sigui que ha de decidir en quins artistes crida, quins va bé que pintin i quins va bé que no, que de tota manera vull dir que serà una expressió espontània o el que pinti, però que no tothom ho pot fer-ho, hi ha una tria més o menys establerta i dintre d'uns cànons que no sé quins són. I jo volia passar la paraula ara a la Sílvia Noguera en el sentit que estàs parlant, jo penso que és una expressió individual, tot i que encara que vulguis decorar la casa ho fas perquè ho vegi molta gent, vull dir que és una expressió individual diguéssim dirigida a una col·lectivitat i per això penso que n'hi ha un altre d'exemple també d'un artista individual que va ser conservat a nivell de museu d'art. Sí, aquest va ser el mural de Keith Haring que tots coneixem. De fet va ser l'Ajuntament, va ser en realitat a través d'una amiga seva, ell va venir a Madrid, passava per Barcelona i amb una inauguració una coneguda va començar a gestionar. Sí, després podem passar, si voleu, al vídeo, dura 6 minuts, és un vídeo que hem editat al museu, que explica una miqueta la història i la reproducció com l'hem feta. No, només dir-vos que realment va ser una iniciativa de l'Ajuntament buscar-li un espai on ell pogués fer un mural, cosa que no estava prevista. Li van oferir diferents indrets i va ser ell qui va triar el mur a la plaça de Salvador Seguí. Llavors, si voleu, podem veure... Keith Haring és un artista nord-americà que va néixer a la ciutat de Pittsburgh l'any 1958. Ja des de molt petit va demostrar que li agradava molt el dibuix i que tenia molta habilitat per això. Aquest mural, que porta com a títol Todos juntos podemos parar el SIDA, va ser realitzat per Keith Haring a Barcelona l'any 1989. Aquest mural, com diem amb aquest títol de Todos juntos podemos parar el SIDA, té un missatge molt, molt clar.
està protagonitzat per una gran serp que representa la malaltia i després uns personatges, una parella com a d'homes i dones estisores que tenen com a missió acabar amb això i estan preparats per tallar-la. També surt la imatge d'un preservatiu i d'una xeringa com a possibles elements involucrats en la transmissió d'aquesta malaltia. Però molt important és la presència de tres personatges, que un se tapa les orelles, l'altre la boca, que estan, com representant aquesta societat que feia com si no existís la malaltia de la sida en aquell moment i no en volia ser veu denunciant. En canvi, ell fa tot el contrari. El fet de fer un mural parlant d'això fa que es faci públic el problema i que moltes de les persones que ho estaven patint se sentin recolzades per fet de que un artista important, com ja era en aquell moment Haring, de repent públicament faci aquest mural en el carrer. L'any 1993, quan l'Ajuntament va engegar un pla de remodelació urbanística de la zona i se'n varen adonar que aquella paret s'havia de tirar a terra, es va intentar valorar què fer amb les restes del mural de Haring, que era realitzar-ne una calca al tamany natural, agafar unes mostres de pintura que en el futur permetrien poder-lo tornar a reproduir. S'ha pogut realitzar la reproducció del mural de Haring gràcies a la calca que es va fer quan van restaurar la pintura del mur on ell havia fet el grafiti. La tècnica que hem emprat per fer la reproducció és l'estarcí, que consisteix en, a partir d'una calca, esforada tot el perfil de la línia de la pinzellada, es col·loca la calca sobre el suport en el qual pintarem i es traspassa el dibuix, incorporant en els forats sigui pintura, sigui carbonet. De fet, és una tècnica utilitzada des de l'antiguitat i avui dia la utilitzem per reproduir qualsevol tipus de pintura mural. La curiositat és que mentre en Haring va necessitar 5 hores per fer el mural, nosaltres hem necessitat 5 dies per fer la reproducció. Hem emprat plàstic de polietilè per realitzar la còpia dels 5 fragments que composen la calca que es va extreure del mur original pintat pel Keith Haring. Aquesta calca, que podem considerar com original, assoleix els 35 metres que representen el mural. Cal esmentar que un cop realitzat el mur, aquestes 5 calques es destrueixen. Un factor molt important a tenir en compte a l'hora de fer una reproducció, una rèplica, doncs és el traç. Cada artista té el seu propi traç i nosaltres no podem reproduir exactament el traç de l'artista. D'aquesta manera, el perfil més indicat és el del conservador-restaurador, que en aquest aspecte el que fa és un traç neutre, un traç net. En el cas de Haring, ell ja tenia en origen un traç molt net, molt definit, i nosaltres hem intentat ser molt pulcres a l'hora de reproduir aquest traç. Un inconvenient que hem tingut, que no tenia Haring, és que la paret que veieu és una paret amb molta textura. No obstant, la que ell tenia era una paret molt llisa, li permetia fer el traç d'una sola passada. Nosaltres hem hagut d'insistir per omplir aquests petits forats que té la paret, però a la vegada donar aquest aspecte de traç fet d'una sola passada, de traç natural i fresc, i sobretot molt net i molt retallat. Per la realització del mural, de la reproducció del mural del Keith Haring, entre d'altres, hem utilitzat 105 metres de plàstic per fer les 5 calques, concretament és polietilè, 6 rotuladors permanents, 10 litres de pintura plàstica acrílica per exterior, que hem obtingut a partir del color d'una mostra de la pintura original, del mural original, 7 palatines, i hem trigat 90 hores en fer, a partir de les plantilles originals, aquest duplicat de plantilles.
Bueno, hem passat el vídeo perquè veiéssiu una mica quin va ser el mecanisme. Això planteja molts punts que poden ser polèmics. Realment, quan l'Ajuntament va decidir restaurar aquest mural, recuperar el grafiti, perquè realment els anys que havien passat des que ell l'havia realitzat fins que arriba el nou pla urbanístic, el mural o grafiti estava ple de nous grafitis, estava molt malament, en molt mal estat. Es decideix recuperar-lo, netejar i fer una calca. Una calca que es converteix en màster. Aquest concepte de màster ve molt de l'art digital, del món audiovisual, però podríem dir que per nosaltres és el màster a partir del qual es fan noves calques i es treballa. Evidentment, la primera vegada que se'ns va demanar això vam contactar amb la Fundació Keith Haring. Heu de saber que tot el que s'ha fet sempre ha sigut en consonància amb la Fundació. I jo crec que és l'únic cas en el qual la Fundació ha concedit fer una reproducció, que no ha estat una, sinó que han estat 3. D'acord? Jo volia donar la paraula al Cristian perquè jo penso que és un altre exemple de que tot i que el producte pugui ser igualment un mural, ja passem a una autoria també individual, però que és el resultat d'un procés col·lectiu potser molt diferent del que s'ha explicat fins ara. Bueno, molt bona tarda, soc el Cristian i vinc d'alguna manera representant a la meva entitat, el Casal dels Infants, però sobretot vinc amb la idea de fer l'efecte multiplicador d'aquest mural, de l'obra i de l'experiència que vam portar a terme l'any 2014 a la plaça Folch i Torres. En aquest moment teníem un projecte a l'entitat que es deia Barri Educador, que recercava sobre totes les coses fugir de l'activisme, intentant desenvolupar processos de convivència, processos on el veïnatge del Raval pogués generar vincles, pogués generar espais d'escolta, espais de sensibilització, espais de trobada. Llavors, en aquesta recerca de les metodologies que nosaltres volíem desenvolupar i tirar endavant per arribar a aquests objectius, a més de treballar molt de la mà de tot el calendari festiu, de tradicions i costums com un element de dinamització de l'espai públic, també ens presentàvem línies com la de l'esport i sobretot a partir de la meva experiència professional que jo havia tenit treballant amb joves i en població nouvinguda de l'art. Entenent l'art en les seves diferents formes com una eina que ens permeteix desenvolupar la creativitat. Desenvolupar la creativitat com una competència vital de tots els éssers humans que comporta un desenvolupament emocional, un desenvolupament de competències personals, socials, ja que d'alguna manera generen una autoestima positiva de cadascú. I l'art, en definitiva, jo tampoc podria entrar molt en el tema perquè no soc artista, si bé soc un gran admirador de totes les formes d'art, sí que és una prolongació de les nostres motivacions, de les nostres necessitats i del nostre jo, de la nostra identitat pròpiament tal. Llavors, com hi ha una prolongació positiva del jo, de la nostra identitat en qualsevol creació artística o l'obra, com l'he denominat jo durant tot aquest any que he estat intentant fer incidència en processos d'aprenentatge i d'alguna manera de resiliència a partir de l'art, crec que ens dona la possibilitat de millorar, de desenvolupar i fins i tot de treballar tots els dèficits que tenim com a persona. Hi ha teories psicològiques que parlen de que hi ha una fractura del jo a mesura que nosaltres anem creixent i ens anem desenvolupant i tenim esdeveniments traumàtics a la nostra vida i moltes incidències del fet d'anar creixent a partir de les nostres relacions emocionals, llavors hi ha fractures a la nostra identitat. I aquestes fractures, no sé, conegudes en alguns casos com a traumes, ens permeten desenvolupar algunes competències i altres no. I les que no anem desenvolupant, a vegades ens provoquen alguns trastorns a nivell personal i altres cops ens potencien d'alguna manera les nostres habilitats i les nostres competències, com ben deia. Aquests processos que es donen a nivell individual també es poden replicar a nivell comunitari, a nivell social.
entenent que els grups són identitats més complexes, però identitats que a les finales es regeneren i es comparten i funcionen de la mateixa manera. Llavors, Barri Educador el que proposava a través de la seva acció era generar processos de convivència i en una de les oportunitats que vam tenir a la plaça Folch i Torres vam tirar endavant aquesta proposta del mural comunitari. La plaça Folch i Torres és una plaça que tenim aquí què, Jordi? 200 metres, no? 300 metres d'aquí. És un dels espais que d'alguna manera gosa d'una gran conflictivitat aquí al barri, és un dels espais més oblidats d'aquí del barri del Raval i vam desenvolupar aquest mural amb la idea de promoure un espai de trobada, un espai on les persones poguessin d'alguna manera relacionar-se de manera horitzontal, on tots els col·lectius que gaudien d'aquest espai públic poder d'alguna manera participar en una creació conjunta que pogués generar memòria, que pogués generar història comuna. Nosaltres aquí al barri, com vosaltres sabeu, tenim molta presència de població nouvinguda i moltes vegades aquesta població no té experiències comunes o no té una experiència o una línia històrica dintre del barri. Llavors, per això m'ha agradat molt també el que mencionaves en relació al sentiment de pertinença. Un dels objectius que nosaltres recercàvem a partir d'aquesta activitat era generar un sentiment de pertinència amb el barri, amb el teu entorn. El que volíem era que el nen o la família que participava en aquest mural, quan tornessi a casa, li pogués comentar al pare, a la mare o al company de que, mira, avui he estat aquí a la plaça participant en un mural, vine, anem a veure-lo, a veure com està, com ha avançat, com ha quedat. Llavors, això genera un vincle amb l'espai físic i un sentiment de pertinença que després comporta que la gent tingui una relació més amable amb la plaça en aquest cas. Vam comptar amb la col·laboració inestimable del Herb Mont, que és un artista muralista brasiler i que porta molt d'anys treballant al País Basc i també està desenvolupant uns quants projectes aquí al barri i vam generar un procés de participació perquè la idea era que el mural es pogués portar a terme amb l'acompanyament de l'Herb i amb l'acompanyament del projecte Barri Educador, però que lo pogués d'alguna manera desenvolupar i fer la gent, i amb qualitat, perquè jo he portat un vídeo també que segurament explicarà molt més totes aquestes reflexions i sobretot podreu veure en què ha consistit la participació de la gent i el projecte, i la idea era que la gent pogués desenvolupar tot, des del disseny, pel qual vam estar a prop de 3 jornades demanant informació. La proposta era pintar un calaix d'un punt verd que havia a la plaça que tenia un color blanquecí i volíem demanar-li l'opinió a la gent. Clar, com podíem d'alguna manera fer coherent la proposta de l'artista amb la proposta de la gent? Perquè la proposta de la gent constantment era convertir aquest punt verd en una expressió artística concreta. Hem de fer una sirena que està recollint got de plàstics i ampolles, o hem de posar els contenedors dels punts verds d'alguna manera reflectit perquè la gent pugui reciclar. Una sèrie d'idees concretes que a mi em donava una mica de por com dinamitzador de l'activitat de que la gent després pogués entendre que el que portaríem a terme no necessàriament seria la representació gràfica del seu desig, de la seva motivació. I això, casar-lo també amb la motivació i la inspiració de l'artista. A partir d'aquesta recolecta d'idees vam començar a fer difusió de l'activitat i vam convocar a les persones, que justament va coincidir amb Festes Majors, vam convocar a les persones 2 setmanes després de Festes Majors per poder començar a participar en la pintada d'aquest punt verd. Paral·lelament vam estar treballant tot el tema dels permisos i vam tenir d'alguna manera molt bona acollida, però vam haver de complir amb molts de requisits, com per exemple que al ser un punt verd nosaltres havíem de fer servir la paleta cromàtica, els colors, que feia servir, si m'equivoco em corregeixes, Parcs i Jardins en el disseny dels colors dels contenedors de reciclatge. Llavors no havíem d'allunyar-nos molt del verd, del color per reciclar vidre, ni del blau per reciclar paper, i així. Llavors vam tenir que presentar una paleta cromàtica amb els tonos perquè això tinguessi d'alguna manera el vistiplau i tirar-lo endavant. La veritat que per nosaltres, per l'entitat, per la proposta, en tot moment i el recolzament dels tècnics de barri vam tenir respostes positives en relació a aquesta autorització i si vam tenir de fer molt de tràmits vam aconseguir el recolzament de la proposta.
proposta. Jo passaria el vídeo, simplement añadir de que el vídeo també està liderat per voluntaris, no? No surt al vídeo pròpiament tal, però el periodista és un nen de la plaça i bueno, és un vídeo que està fet per tots, per a tots, igual que el mural. ¿Sí? La intención de este mural es poder enseñar de manera directa, con hechos, que entre todos lo podemos hacer mucho mejor. Que normalmente los murales, lo que es el arte plasmado desde lo popular, parece que siempre es algo anecdótico, naif, y luego nos encontramos que lo que está ahí ya más trabajado, más hecho así con una intención de hacer algo realmente artístico que quede, está hecho desde una parte un poco más elitista. Y entonces con este mural la plaza ha conseguido hacer algo a la altura y que la gente solo no hace más porque a veces no tienen la conciencia de que pueden hacerlo, que pueden ir más allá, ¿no? Lograr hacer esto es que se tomen más en serio las propuestas siguientes. Pues, a veure, jo he donat un cop de mà per motivar que la gent vinguessi a pintar i també he donat un cop de mà per recollir l'opinió de la gent de què volia fer amb el Cumbre. De la plaça m'agrada molt la quantitat de nens que venen per la plaça, la diversitat cultural dels veïns i de la gent que està aquí, els colors de la roba de la gent. M'agraden la cara dels nens quan van tot així brut perquè han estat tota la tarda jugant, menjant xocolata, menjant golosines. I m'agraden molt les mames que venen aquí amb els seus fills perquè participatives a vegades, però també sempre estan acompanyant i estan contentes que els seus nens estén al carrer. I això també me dona molta alegria perquè que hi hagi nens al carrer és superimportant perquè la plaça continuï millorant. La plaza, me gustan la gente que viene mucha gente y buena gente. Y me gusta cómo va y eso. No, cambio, mira, después que han pintado esto viene más gente, más familia, más gente diferente. Claro. ¿Qué te digo? Viene mucha gente ahora, está diferente. Mucha gente viene y le toman fotos. Si pintan todos los muros se vería con más glamour y vaina. La gente vendría hasta nada más mirarlo y ya. Solo mirar que cambiaría el ambiente, ¿entiendes? Pero por lo menos hay algo ahí que no como antes, que solo blanco y no. Hay algo que llama la atención, por lo menos cuando tú vas pasando por ahí. Por lo menos te fijas, dices, qué guapo. Tienen que mejorar el parque. Para los niños son el futuro. Para traer cosas para reciclar. Puedes venir a reciclar electrodomésticos, cambios de todo. Tirar bombillas, fluorescentes, lo que quieras. También hay libros aquí para... Puedes coger hasta 3 libros. 3 libros. Tanto puedes dejar libros como llevarlos. No, bueno. Ahí estamos. Si este sale bien,
nos dejan pintar lo otro. Hay que hacer la plaza en toda de colores. Pero si quieres, ven así. ¿Tienes prisa, Sara? ¿Tienes prisa? Déjalo plantear. Muy bien, Mohamed. Muy bien. Es el maestro nuestro. Sí, me explicaba que es maestro de literatura, ¿no? Sí. وديك الف اللي قدام الرابع صبغوا تا هو بك اللي خليتي في الكونكورس. Y ahora espacio tierra. Sebas. Claro, mola. Es disfrutar. Reciclar es disfrutar. El mujer de Barrabás no sería el mateix, se la hizo. Reciclando, nos hacemos cargo de la mañana. Reciclar. ¡Qué bonito! Bé, continuem una mica. M'agradaria ara veure, hem vist exemples de diferents èpoques antigues, modernes, individuals, processos col·lectius. M'agradaria ara veure la visió general des de l'antropologia, com a quines serien, si és que n'hi ha, recurrències, com a espècie, no sé, com ho veus? I finalment ho passaríem a la mirada institucional i després tothom qui vulgui participar, evidentment seran totes les persones benvingudes. Bé, gràcies. Bé, jo en principi el que feia serà fer algun comentari, coses que s'han anat dient aquí a la taula. Jo anava prenent nota i era ben interessant. Per començar, quan tu començaves dient que recordava les pintades, que encara hi són, les pintades en contra d'elles, no? Clar que sí. Jo recordo, bueno, jo també en tenim moltes sempre, però jo també recordo haver vist pintades a favor, per exemple, no? Recordo que vaig estar fa molts anys a Equador, no recordo la ciutat, que era una ciutat molt provincial, molt petita, i em va sorprendre que moltíssimes parts de les ciutats estaven, doncs, decorades o hi havia escrit versos, poemes, i tot era cosa d'amor, saps? Petits rodolins, que em va sorprendre moltíssim llavors, estic parlant dels anys 90, o sigui que fa temps, o també, vull dir, també recordo, això ja de fatada, aquí tenen Equatorial, un sistema molt dictatorial, doncs també recordo la ciutat de Bata, que és on he estat més de temps, doncs quan una paret calia pintar-la, doncs va algú de l'Ajuntament i fa una pintada ben gran, pintar 5 dies. Si no pintes en 5 dies, amb els dies que posen allà, doncs clatellada, no? O sigui que hi ha molts tipus de pintades. Bé, en principi, clar, aquí s'ha parlat de murals, pintura rupestre. Clar, tot això, com els frescos, per exemple, com els grafiti, tenen en comú, doncs, el suport. És un suport, això és el que tenen en comú potser, però clar, quan parlem de grafiti, almenys actualment, la significació que donem en aquest mot és molt diferent, és una cosa ben concreta. Bé, també és bastant nebulós, no? Però és una cosa una mica diferent, crec jo. També diferent al que volia dir la paraula original, el grafito, no? Inscriure o
o rascar o gravar. Una de les, em fa l'efecte una mica, una de les coses que ens poden definir el que són els grafiti, per exemple, doncs és tot l'aspecte performatiu, o sigui, l'acció. No? O sigui, una cosa és el producte, una cosa que s'ha pintat, que s'ha gravat en una paret, allà on sigui, però realment el que és molt important són les accions. Això ho diem en antropologia, estem convençuts d'això, que de vegades més important que el producte en concret és l'acció, és el fet de fer-lo. No? Per tot això, per tot allò que això implica. I clar, quan estem parlant de grafitis, doncs al darrere hi ha moltíssima cosa, a més d'aquesta pintura, d'aquest spray que s'ha posat a la paret. Aquí es parlava de pràctica, no? Que es venia de la pràctica. Vull dir que això és important, no? L'acció, la pràctica. I aquí doncs, només cal pensar en aquestes paraules clau. O sigui, diem què és? És la pintura, és això que s'ha fet a la paret, però qui ho fa això? No ho fa tothom. Clar, associem generalment els grafitis doncs, a joves, per exemple, un cert tipus de joves, moltes vegades fora del sistema també, veiem que no és qualsevol, almenys estan fora del sistema institucional del que això que en diem art, per exemple, no? O que s'hi volen situar fora del sistema. Tenim aquí, tenim el quan es fa això. Això moltes vegades es fa a la nit, es fa molt abusia, es fa avui que ningú no et vegi. Jo recordo, fa poc, això m'ho van explicar a una persona que anava jo també agafo el tren cap al Maresme i de sobte s'atura el tren. S'atura el tren, una persona del vagó, un jove del vagó, havia fet anar l'alarma i el tren es va aturar i en aquells precisos moments va sortir gent que estaven esperant a la White i van començar a pintar el tren. Això va passar fa cosa, potser 3 setmanes. No? Sabem que és com es fa moltes d'aquestes coses, es fa a la nit, que ningú no et vegi, és el quan, es fa d'amagat. Com una característica també dels grafitis és l'espontaneïtat. No sempre, evidentment que no, però ha de ser una cosa fer-se una cosa espontània, que es planeja des de casa, diem, perquè moltes vegades els grafitis no es pinten així com així, sinó que de casa es fan els dissenys, però té almenys aquest deix d'espontaneïtat i, òbviament, molt lligat als materials. Pensem la importància que té l'esprai. No tots els grafitis es fan a base d'esprai ni molt menys, però la gran importància que té l'esprai per fer el grafiti, que fins i tot això també determina el que és el disseny, que si es fa un altre tipus de material, com per exemple hi ha països on no recordo quins, però que en determinats moments que els grafitis van esdevenir molt importants i no hi havia diners per comprar esprai. S'ho fan en un altre sistema i, òbviament, l'estil és diferent i es nota, no? Bé, això és estil Brasil perquè en aquells moments no tenien esprais, no se'ls podien comprar i es nota. Vull dir, tot això és important. I el que és molt important també, aquí també ha sortit a la taula, és on es fa això, on es fa a qualsevol lloc. Clar, jo em puc pintar a la paret de l'habitació de casa meva, però ningú no diria que això és un grafiti. Un grafiti és en un lloc públic, com s'ha dit molt ben aquí, i l'interessant aquí és no només que és en un lloc públic, sinó que ja es fa, qui ho fa, té una concepció especial d'aquest lloc públic, perquè també s'ha dit aquí, és que la ciutat és casa meva. Hi ha moltes persones que no pensen així. És la meva paret, no m'agrada que m'embrutin la meva paret. I van i li embruten la seva paret. Per què? Perquè té una altra idea de l'espai públic, una altra idea del que és la ciutat. Per tant, són àmbits són contestataris, transgressors, òbviament, tot això va lligat amb la idea del grafiti. Sobretot els valors, no? Esclar, perquè estem parlant no només d'aquesta pintura, sinó uns valors que hi ha darrere d'aquestes accions que es fan, o antivalors fins i tot, no? I tot això que crea, com aquí també es parlava d'identitats, clar, això crea vincles, tot això forma part dins d'aquesta comunitat semiòtica de la que parlem sempre dels antropòlegs, crea vincles d'identitat i, bueno, aquí es podria parlar moltíssim perquè pensem la importància que té el tag, la signatura. Hi ha molts d'aquests grafitis que estan signats, que potser nosaltres, si no ens hi fixem, ni ens adonem, però qui ho sap, qui ho coneix, qui pertany a aquesta comunitat semiòtica, doncs sap identificar els tags que també van marcant territoris. Es parlava d'art, és art o no és art? Clar, en principi, des del punt de vista de l'antropologia ho tenim bastant clar. Clar, quan parlem d'art o no art, estem parlant d'un art institucional. L'art és molt més que això, molt més interessant és parlar de la dimensió artística. Vull dir, les coses que fem, les coses que diem, poden tenir o no poden tenir dimensió artística. Pensem que totes les coses que fem tenen sempre aquestes... Poden tenir una o dues d'aquestes diferents dimensions. La dimensió pragmàtica, que és una cosa, jo escric una cosa a la paret per indicar el lavabo si va cap aquí, o jo venc entrepans a 5 euros, perfecte, però hi ha la dimensió expressiva, que moltes vegades donem importància a la dimensió expressiva, la dimensió estètica. Llavors ja es pot començar a parlar d'art. Clar, per parlar d'art no cal pensar només en Caravaggio o en el Rafael, per exemple. Art és molt més que això. Qualsevol cosa que fem pot tenir una dimensió artística, un gest, unes paraules, uns moviments, una pintura, un grafiti, pot tenir una dimensió artística, per exemple. Una altra cosa és que es cotitzi o no es cotitzi, però llavors ja estem passant al nivell institucional, al nivell de l'art institucional, no?
pensem també que molts d'aquests grafiteros doncs, no es volen considerar artistes. No els agrada que es considerin artistes, per exemple. I d'altra banda, hi ha museus o hi ha sales d'art que han vist doncs, possibilitats i doncs, han incorporat grafitis a les sales d'art. Però això també es diu, i és molt clar, vull dir, un grafiti en una sala d'exposicions que s'ha posat de dins no és el mateix que un grafiti en el seu lloc, que és una paret de ciutat. O sigui, no té res, o té molt menys a veure, no? Hi ha grafiteros que s'han arribat a cotitzar bastant, fins i tot. Jo recordo un cas que va sortir a la premsa fa un parell de mesos, un tal Bensky, em sembla, no sé si ho heu llegit també, que va ser un d'aquests casos de misèria humana, perquè aquest Bensky, que és molt cotitzat, precisament ningú no sap qui és, però ell fa els seus grafitis, fa d'amagatoti, és molt cotitzat, i se li va ocórrer pintar una porta en una casa palestina. Aquesta casa palestina va resultar destrossada a la guerra, i llavors van venir uns que es van assabentar que hi havia un grafiti d'en Bensky, van anar allà i se li van comprar la porta. Se li van comprar la porta per un parell, no sé si $100 o menys dòlars. I aquests altres sabien que això tenia un valor de milers de dòlars. Això s'ha vist després. O sigui que n'hi ha que són cotitzats, evidentment. Bé, amb això vull potser només dir això, i després no sé si no heu parlat mai de la cosa efímera, no té també aquest aspecte? A vegades el tema grafiti és alguna cosa efímera, que potser no tenen tots els que heu parlat aquí, però hi havia com aquesta. I ja que hem parlat del lloc i del quan i del com, una pinzellada des de la institució, que es pot dir quan i com es pot? Bueno, a Barcelona ha evolucionat molt el món o el tractament institucional sobre el grafiti. Passem d'una època dels anys 90 en què per jo crec que una desmesurada aplicació de grafitis i un efecte crida a molts grafiteros internacionals que van venir a pintar aquí perquè aquí es podia pintar tranquil·lament. L'Ajuntament va fer una política absolutament de prohibició total per evitar una proliferació que en aquell moment es va veure que era un problema de respecte a molts espais públics i edificis de la ciutat. Que de fet va ser quan alguns grafiteros van deixar de respectar molts espais patrimonials i van començar a aparèixer pintades a parets de la catedral o a edificis catalogats, etc. Quan dius, ostres, aquí ja estem perdent una mica el control del patrimoni de la ciutat. Es va posar des de l'Ajuntament una prohibició exhaustiva, amb persecució molt gran dels grafitis, i ara, després d'un cert temps de control, s'ha vist que necessitem donar espais a la gent que vol grafitar perquè entenem que el grafit s'ha d'entendre també com un art, que és un art públic i que s'ha de donar una sortida. I el que passa és que com a institució tenim un problema, tenim que regular o tenim que equilibrar els usos de l'espai públic en funció també dels interessos dels diferents partícips que intervenen en l'espai públic. Hi ha gent que entén que les parets blanques són una invitació a pintar i que són molt més maques si estan pintades, i un arquitecte, un artista que ha dissenyat un edifici en què aquella paret ell l'ha dissenyat blanca perquè considera que ha de ser blanca. Per tant, hem de buscar equilibris. Ara parlaves de l'aturada del tren per pintar grafitis. La gent ara em semblarà una acció molt extraordinària, però a ningú se l'acut que si tenim un cotxe que vengui un grafitero a pintar-nos el cotxe nostre. Això encara de moment no s'ha produït, però perquè un no pot pensar que els cotxes del mateix color també són llets i podrien pintar i podrien ser una plataforma o una pissarra per pintar. Al final l'administració, ens agradi o no, tenim que buscar aquest punt d'equilibri d'intentar que tothom es trobi representat, que tothom tingui els seus punts de sortida, però respectant els drets de tots. I això és molt difícil. Ara portem un temps en què hem fet una taula transversal en la que ha participat molta gent de molts àmbits de l'Ajuntament i del món de les arts plàstiques, i hem intentat definir una mica quin serà el criteri a seguir a l'Ajuntament de Barcelona a l'hora d'autoritzar o no autoritzar aquest tipus de pintades. El que sí que, tampoc no em vull estendre perquè així podríem estar molta estona parlant, però sí que he fet dos pinzellades, és a dir, s'ha decidit, escolta, hi ha una sèrie de taques a la ciutat, que són bàsicament els tacs i les pintures reivindicatives, depèn de com estiguin fetes i on, que són perseguibles i les hem d'esborrar. No ens agrada que aquesta profusió de tags que el que fan és embrutar moltes vegades espais que estan preparats per una altra cosa. Ens estem trobant, per exemple, amb el Raval, aquí a Ciutat Vella és molt freqüent, gent que està recuperant portes de fusta de 3 metres d'alçada amb una ebenista gastant-se una morterada per recuperar el patrimoni de la ciutat,
i que l'endemà d'haver-la posat i estrenar i fer una gran festa perquè hem fet una recuperació tremenda, arriba algú a deixar la seva empremta perquè vol marcar territori i dius, ostres, potser sí, però potser no cal marcar-lo en el patrimoni d'un altre, no? Aleshores, s'ha decidit d'alguna manera seguir perseguint aquesta pintada així puntual que s'entén que és brutícia en la majoria de casos, tot i que és l'origen dels grafitis de l'any 60 a Nova York, i obrir la porta a que es puguin fer expressions artístiques al carrer, però una mica controlades i consentides, amb utilització tant de la propietat del bé com del propi Ajuntament. Facilitant espais perquè tothom es pugui apuntar per fer la seva expressió artística, però quan dic controlat em prefereixo que tothom has de posar, apuntarà en un lloc, dirà tal dia et toca pintar tu, pinta tu aquest dia. O facilitar espais com mitgeres, com alguns murs o com tanques d'obra, perquè d'acord amb l'Ajuntament, amb la propietat i demés es puguin fer expressions artístiques. Grafiti, no hem parlat de l'efemeritat, però és veritat, moltes vegades el problema que tenim amb aquests grafitis és que la pintura no està pensada perquè perduri en el temps en l'espai. Si pintem una mitgera amb un grafiti molt maco i al cap de 2 anys està fet una coca perquè la pintura s'ha deteriorat, doncs necessitem tenir la seguretat que algú repintarà aquella mitgera per arreglar perquè ha quedat molt bruta o repintarà el grafiti, és igual, però s'ha de buscar mecanismes també per aconseguir que la ciutat no acabi sent un lloc on els grafitis es vagin deteriorant. Més quan un grafiti s'ha deteriorat, de seguida ve un altre pintatacs, ja embrutat. Per tant, no és fàcil controlar i regular això perquè els interessos són molt diversos, però el que estem intentant és obrir la porta a que hi hagi diferents expressions d'art públic al carrer, no només a nivell de grafiti, sinó a través d'altres també expressions artístiques, però d'alguna manera controlades. Que no és allò, com em va dir una vegada un grafitero periodista que em deia, ostres, és que m'aixeco al matí, tinc ganes de pintar i no sé on puc pintar. I és que potser no es tracta d'això, no? Senzillament el s'ha de preparar més una mica el terreny per poder pintar on realment estigui bé. Els dos vídeos que hem vist aquí són un clar exemple. Escolta'm, a mi em sembla fantàstic una acció comunitària per pintar un mural així artístic. S'ha fet al carrer Peraquart, també s'ha pintat persianes d'establiments amb cares de gent del barri per donar aquest sentit de pertinència al barri, per un carrer que estava molt deixat de la mà de Déu, per donar una mica de que la gent, aquest caliu i aquest sentiment de pertinença que és absolutament necessari, que volem potenciar també com a ciutat. Això vol dir que totes les persianes de la ciutat les hem de pintar? Home, nosaltres també tenim la percepció una mica que aquesta ciutat, que és una ciutat molt densa, molt compacta, amb molt soroll ambiental, quan arriba la nit i la gent baixa les persianes, d'alguna manera descansa i dorm la ciutat. Quan veiem un grafiti amb una persiana, hi ha alguns amb moltíssima gràcia, molt ben fets i que ens criden molt l'atenció, està molt bé. Si totes les persianes de la ciutat estiguessin pintades, al moment de baixar la persiana de la ciutat, aquest sentiment de tranquil·litat, de dormir a la ciutat i de descansar una mica d'aquest soroll diari, segurament no l'aconseguiríem. Per tant, com que és molt difícil decidir que només deixarem pintar 20 persianes per tram i no totes, al final es dius, miri, deixem pintar una part de la persiana, però ha de ser amb motius de la botiga. Són regulacions que segurament no convencen a tothom, però que també volen equilibrar una mica la voluntat de la gent també de viure en una ciutat que en determinats moments pugui descansar. I aquí obro el debat perquè aquí hem tingut sessions molt llargues, amb molta gent parlant, i la veritat és que les opinions són molt diverses. Gràcies. No, potser és una altra manera d'enfocar el tema, però potser ja no té res a veure amb grafitis ni amb pintades, és una regulació que, per què no, pot ser discutible, però pot ser comprensible, però què té a veure això amb els grafitis i les pintades? No ho sé. Bé, qualsevol persona de la taula o del públic o qui vulgui intervenir, parlar, continuem. Això només era un començament, un aperitiu. Explicaré una cosa, que és això que has comentat ara, precisament dels tags marcant terreny. Abans parlava amb tu i t'explicava el cas de la diferència entre el Haring, que les 3 vegades que l'hem reproduït ni una sola vegada hem tingut una pintada, ni una, i en canvi l'escultura de l'Oteiza, que està al pòdium del museu, és una rere l'altra. És a dir, per nosaltres és un pressupost anual mantenir l'escultura en bones condicions, perquè mensualment l'hem de repintar de dalt a baix. Llavors és molt curiós.
penso que efectivament tenim un problema definint el que és art i no és art, però jo no sé on he llegit que l'art es caracteritza per que la persona que ho fa vol sorprendre la persona que ho rep, no? I en aquest sentit s'ha parlat de que ha de ser, o que podíem definir el grafiti respecte a un mural regulat, justament per al seu caràcter d'antihegemònic, o sigui que va en contra del corrent hegemònic, que intenta plantejar una resposta a aquest corrent hegemònic, i és poder aquesta la sorpresa que ha de provocar el grafiti. Llenço la idea aquesta de si realment, perquè considerem realment un grafiti, no simplement un mural o una pintura, jo què sé, una casa romana, ha de tenir aquest element de subversió o de voler excitar el públic que ho veu des d'una perspectiva antihegemònica. Se n'ha parlat, no sé. Llavors, evidentment, és aquesta societat la que absorbeix d'una manera fagocitada total la protesta i finalment la incorpora dins del corrent hegemònic. Aquesta seria també una de les qüestions que em podríem plantejar. Si em permets un moment, fins i tot la publicitat també incorpora grafitis en ocasions, no? Perquè si són grafitis que es cotitzen, fins i tot també la publicitat també ho fa. O sigui, per mi està molt clar, per mi està molt clar en aquest cas doncs, parlar d'art, o sigui, parlar d'art per mi és quan hi ha aquesta dimensió estètica, sobretot quan hi ha una intencionalitat també, que em sembla molt important. I parlar de grafitis, òbviament que no podem posar tot dins d'un mateix sac, perquè intencionalitats n'hi ha de molt diferents. I són grafitis per mi també, no? És que hi ha la voluntat expressiva, la voluntat artística, per què no? La voluntat de marcar territori, com dèieu, els tags i tot això. I pot haver moltes altres finalitats, però tot això, vaja, per mi, doncs, això no són grafitis. I tots poden tenir una dimensió artística, que per mi això és fonamental. I pensem que art o dimensió artística implica també una determinada perícia, no fer les coses de qualsevol manera. I un bon grafiti té això, un bon grafiti hi ha perícia al darrere, ho han estat assajant a casa moltes vegades, han fet el disseny també a casa, i sobretot és aquesta expressivitat, no? Vaja, jo aniria per aquí. Vale, jo us escolto i estic molt d'acord amb moltes de les coses que s'estan comentant. L'únic és que sembla que tinguem com la necessitat de vincular-ho amb l'art. Jo crec que hi ha una dimensió clara del grafiti que no té cap pretensió de que se la consideri art ni ganes. Vamos, quasi que ho rebutja obertament. És més, hi ha certa ortodòxia, com en tots els moviments, i que considera que quan ja t'hi poses amb molta dedicació i tal, ja deixa de ser grafiti, que grafiti és anar i bombardejar. Literalment s'utilitza aquesta paraula i bàsicament els criteris en els que es valora que sigui bo o no un grafitero és la quantitat i la presència i l'eminència dels llocs on s'han fet. Si et gires a la plaça Catalunya i allà de l'edifici veus una firma, doncs molt bé, tots suposo que ens venen uns quants noms, el Xupet en el seu moment, l'Olae, no sé. Aleshores, realment això jo crec que és un moviment social o crec que és més una qüestió sociològica o cultural que no artística com a tal. Jo crec que es rebutja en aquesta... Aleshores, en aquest sentit no me'n puc estar de fer l'incís respecte a les al·lusions que s'han fet, els comentaris respecte a quan s'ha intentat organitzar una mica aquesta convivència en l'espai, en què moltes de les normes que s'han fet per intentar gestionar això a nivell de ciutat el que han suposat és que gent que estava treballant o que sí s'hi acostava amb una actitud més artística o més creativa de dir jo em planto aquí en aquest mur i intento fer una tasca més o menys elaborada, ho considero grafiti però tinc ganes de treballar-ho sota aquests criteris, em trobo amb tota una restricció que m'impossibilita fer-ho i en canvi un tag tardes 0,05 segons en fer-lo, no? I si vas en quantitat doncs en pots fer una barbaritat, amb la qual cosa aquesta normativa no només crec que no ha aconseguit canalitzar o reconduir els tags, sinó que a més ha tallat una mica la gespa sota els peus a gent que sí que es plantejava potser intervencions una mica més qualitatives, no?
evolucions. El que es pretén ara justament és canviar aquesta tendència. O sigui, una mica que el que fa Tax al final pugui dir és que tinc una sortida per poder-me plantar davant d'un mur i estar pintant durant 2 dies aquest mur. I ho puc fer sense que vingui el guàrdia urbano a posar-me la multa, perquè d'alguna manera jo he consensuat amb el propietari, amb això, que jo puc pintar aquí, i això és el que es pretén, una mica donar sortida a aquesta gent que ha tingut que buscar la sortida del TAC perquè era l'única manera de pintar ràpid, d'una altra manera. Això no es tracta que només podran pintar murals o això, els artistes consagrats, per entendre, no? Els que venen aquí amb el seu catàleg d'obres i diuen mira, aquest és bo, aquest ha fet obres per tot el món, aquest el deixem pintar, sinó que també pot ser casals de barri, una entitat, una escola que decideix que potser aquell mur de l'escola és millor que el pintin els alumnes i aleshores en col·laboració millor, com s'ha fet amb proves pilot a Sant Martí, amb artistes els han ensenyat a pintar i els han fet una tasca educativa també de dir això està bé perquè l'hem pintat entre tots i és un tema de pertinença a l'escola, però tingueu en compte que això es pot fer en aquest mur que ens hem autoritzat, no podeu sortir d'aquí i començar a pintar a qualsevol lloc. L'Ajuntament el que té molt clar és que és molt difícil decidir, el que em dius sempre, el que deies tu, què és art i què no és art, i no tenim capacitat per valorar què és art i què no és art. I la història està plena d'exemples de gent que ha estat maltractada en vida i que una vegada morta se l'ha valorat molt les obres que ha fet. Per tant, no entrarem a valorar què és art i què no és art perquè ens equivocarem segur. També sé una cosa que a vegades també tenim en compte. Perquè una persona pogués posar una escultura a la ciutat ha de passar per una comissió d'art públic composada per una sèrie de patums que aproven si allò es pot posar a la ciutat. Un senyor que vol fer la seva expressió artística pintant no ha de passar per cap filtre, en teoria, no? Pinto i ja està, perquè a la ciutat vull deixar la meva empremta. Això és com si, que ens hem trobat també, artistes o escultors que un dia apareix una escultura enmig d'un jardí i l'han plantat allà, han fet les fotos i després tenen un buc que tenen obres a Barcelona, no? Exposades. Bueno, clar, al final has de posar una mica de seny a les coses i no és fàcil, Bé, la meva opinió, jo penso que la regulació i el que està bé i el que no, i el que es pot fer i ensenyar les criatures pot estar molt correcte, però jo penso que ja estem parlant d'una altra cosa, no? Que potser pots dir que és que això ha anat així amb molts altres fenòmens d'aquest tipus, però em sembla que és una manera de... Bé, és una altra cosa, no és necessàriament, ja no són no té l'essència, es pot dir això, l'essència del grafiti o de la pintada o tal, és una altra cosa, que està bé i que la ciutat millora o tal, o que és més bonic o més... no? Que us he explicat de Toronto, de Filadèlfia. Sí. És una ciutat que ha fet dels grafitis el seu modus vivendi, però una de les fonts d'ingressos principals de la ciutat i de turisme de la ciutat és anar a veure aquestes macroobres que es fan en façanes i en mitgeres de la ciutat en què es representen coses que aquí serien impensables segurament per tipologia de pintades, però també és veritat que Filadèlfia com a mèrit de ciutat, diguem arquitectònicament parlant, patrimonialment parlant, no té gaire cosa. I això li ha donat un cert reconeixement. A Barcelona tenim una ciutat que patrimonialment té un valor molt diferent al de Filadèlfia. Per tant, clar que volem que hi hagi ens agradaria com a ciutat que hi hagués un circuit d'art públic en què la gent, com dius tu, fessi les fotografies dels murals artístics o de les pintades que ha fet la gent i pogués, i ja existeixen aquestes aplicacions que van fotografar, o sigui que ens agradaria, però també entenem que també hem de respectar un altre valor de la ciutat que és aquest valor patrimonial que hem de mantenir, i això li diu regulació, és que ho té molt a veure amb els grafitis, al final és dir, escolti, amb els grafitis estem a favor, però de forma controlada, no... Sí, només a vegades el tema... El problema finalment són les paraules, perquè a vegades amb les paraules ja s'acaba siguent, té tant de conceptes a dins d'aquella paraula que és un calaix que ja no saps ben bé què dius, però jo simplement dic que no té massa a veure amb el que en principi podien haver sigut. I és veritat, hem vist per exemple un poble a Canadà, sembla que pel Quebec, un poble perdut allà al no-res, que van començar a pintar les parets del poble amb grans murals, grans, que jo amb aquest puc dir aquest judici de valor preciosos, que eren dels habitants primitius de la zona, pintats allà, de botigues antigues que ja no existien pintades a les parets, i allò ara forma part del circuit turístic
total, i la gent del poble encantada. Jo només dic que és una altra visió de lo que era, és a dir, s'ha repensat el concepte i ara potser es manté la mateixa paraula, però no té massa res a veure, és la meva opinió sobre el que va començar sent. No voleu... Ah, perdona.